Què, Montserrat, com ho tenim, això? Doncs mira, estava pensant que han passat 3 anys d'ençà que vam publicar el Manual d'Estratègia i Acció Republicanes després de l'1 d'octubre i valorant què és el que n'hem pogut aprendre i quina és la situació actual. Jo d'una banda destacaria que tenim un poble absolutament conscienciat, absolutament mobilitzat i d'altra banda doncs, que tenim una classe política que no està per la feina real d'una ruptura democràtica. Sí, no està per la feina, però també hem de poder sortir d'aquest pou. O sigui, el que està molt clar és que no hi ha ni sortides màgiques que apretant un botó se solucioni tot, ni tampoc s'hi val dir això que no en som prous. Diguem les coses clares. A l'octubre del 17 vam demostrar que defensant les escoles i amb les urnes allà hi érem i que allà ens vam empoderar tots per iniciar un procés de ruptura. I el 3 d'octubre ho vam defensar. I el 2019, amb la sentència i la seva reacció, vam tornar a demostrar que l'Estat és irreformable i que la confrontació és l'única via. L'única cosa que necessitem és posar-nos d'acord amb una estratègia compartida i unes eines determinades que s'adaptin al nostre temps per avançar en la confrontació democràtica amb l'Estat. I això és el que volem proposar en aquest llibret i per això hi hem estat treballant.